Bona nit a tots. Donem inici a la sessió ordinària del ple de la Corporació de l'Ajuntament d'Albaida. En primer lloc, lectura i aprovació, si escau, de les actes anteriors. En primer lloc, en la sessió acta de la sessió extraordinària del 18 de novembre de 2011 i acta de la sessió ordinària del 24 de novembre de 2011. Si hi ha alguna explicació que revisar. En segon lloc, dictamen i inici del procediment administratiu corresponent per a la concessió de la creu al mèrit policial amb la distinció blava a favor dels agents candidats que tot seguit es detallen i pels fets que s'hi descriuen. Bona nit. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de la Gestió Municipal, en data de 20 de gener de 2012, va adoptar, entre altres, el següent dictamen. Primer, aprovar la proposta d'inici del procediment administratiu corresponent per a la concessió de la creu al mèrit policial amb distintiu blau establerta en l'article 4 del decret 189/2006, pel qual es regulen els premis, distincions i condecoracions que concedisca la Generalitat Valenciana als membres dels cossos de la policia local de la Comunitat Valenciana, a favor dels agents candidats que tot seguit es detallen i pels fets descrits en la part expositiva, nom i cognoms, Antonio Belda Berenguer i també Vicente Reig Ureña. Segon, que es comunica a la Conselleria de Governació, òrgan competent de la Generalitat Valenciana per a l'inici d'expedient. I tercer, comunicar el present acord als agents de la policia local en qualitat de candidats i interessats per al seu coneixement i així mateix a l'inspector en cap de la policia local per a que tinga coneixement. Els fets en concret, en aquest cas, és per el meritori servici que van realitzar requerits per uns veïns, en aquest cas per una persona que anava armat amb un ganivet de grans dimensions i que va intentar apunyalar una persona. Van intervindre tant Toni com Vicent i van poder desarmar-lo i evidentment detindre-lo i que passava a disposició judicial. Així en principi, en base a això, perquè aquesta persona més havia causat prou mals de caps, en aquest cas els veïns, i a partir d'ahir pareix que la cosa ja fixa s'ha acabat. Per tant, es proposa la concessió en aquest cas. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat s'aprova el dictamen inici del procediment administratiu corresponent per a la concessió de la creu al mèrit policial amb la distinció blava a favor dels agents candidats que tots s'hi detallin i pels fets que s'hi descriuen. En tercer lloc de l'ordre del dia, dictamen, rectificació, error material advertit en l'acord plenari adoptat en sessió ordinària de 29 de setembre de 2009 sobre l'adquisició directa dels immobles que s'hi citen. La Comissió Informativa de Dictamen i Seguiment de la Gestió Municipal, en sessió també de 20 de gener del 2012, adoptà, entre d'altres, el següent dictamen. Primer, aprovar la rectificació de l'error material advertit en l'acord plenari de 29 de setembre de 2009 que afecta a la descripció dels immobles adquirits i a la seva identificació registral i que afecta a la part dispositiva a apartat primer en el sentit que es diu en el mateix dictamen. Segon, donar compte del següent acord a la Societat de Capital i Integrament de la Corporació, Societat de Gestió Pública d'Albaida, Gestiona,
per al seu coneixement i donar-li la tramitació que corresponga. L'error material, en aquest cas advertit, és referit als locals que hi ha en la planta primera del carrer Alfarrasí i que corresponen, en aquest cas, a l'edifici de la Font de la Vila i, com bé ha dit en aquest cas el secretari, no es va tindre en compte la modificació de la declaració d'obra nova en construcció. Doncs s'ha de rectificar per a que es pugui inscriure adequadament i a partir d'ahir tindre tots els papers en regla, perquè evidentment té que anar a notaria. Doncs s'ha de fer aquesta rectificació material per a que es pugui evidentment completar els tràmits i a partir d'ací que es pugui realment tindre el que és la Font de la Vila, el projecte de la Font de la Vila pràcticament acabat. I avui podem anunciar que el projecte com a tal està pràcticament acabat. És a dir, tots aquells interessats i interessades en l'adquisició de les vivendes ja poden dirigir-se a l'Ajuntament i evidentment estan en venda les 22 vivendes, si no recordo mal, del projecte, així que a partir d'aquest moment aquelles persones que estan, evidentment la situació econòmica no acompanya molt, ho sabem, però a totes aquelles persones que estiguen interessades en l'adquisició d'alguna vivenda de la Font de la Vila es poden dirigir a l'Ajuntament per això, per poder realitzar tràmits per a tenir. Alguna qüestió de a favor? Quart punt de l'ordre del dia, donar compte de la xifra oficial de població del municipi d'Albaida a 1 de gener del 2011, aprovada per Real Decret 1782/2011 de 16 de desembre. A data 1 de gener de 2011, la població d'Albaida era de 6.178 habitants, dels quals 3.072 eren barons, homes, i 3.106 dones. Hi ha hagut una disminució considerable respecte a 6.335 habitants de l'any 2000, de l'any anterior. Punt cinquè. Donar compte del tipus de gravamen de l'impost sobre béns immobles urbana aplicable en Albaida per als anys 2012 i 2013. Reial Decret Llei 2020/2011 de 30 de desembre de mesures urgents en matèria pressupostària, tributària i financera per a la correcció del dèficit públic. També la Comissió Especial de Comptes Informativa d'Hisenda de 20 de gener del 2012 adopta, entre altres, el següent dictamen. En aquest cas, primer, quedar assabentat, donar compte del tipus de gravament de l'impost de béns immobles urbans aplicable a Albaida per als anys 2012 i 2013, Reial Decret Llei 20/2011, i el dictamen en concret, primer, quedar assabentat de la publicació al BOE d'este Reial Decret 20/2011 de mesures urgents en matèria pressupostària, tributària i financera per a la correcció del dèficit públic i dels efectes que sobre l'ordenança fiscal reguladora de béns immobles, en especial el tipus de gravament aplicable que passa a ser del 0,9 en efectes del període impositiu del 2012 i amb els increments percentuals que corresponen d'acord amb l'article 8 de l'esmentada disposició. Segon, requerir del Servei de Recaptació de la Diputació Provincial de València la confecció del padró de l'IBI en els termes i condicions que s'estableixen en este Reial Decret. Tercer, donar trasllat al present acord a la intervenció de Tesoreria Municipal per al seu coneixement i al Servei de Recaptació de la Diputació Provincial de València que té delegat a la gestió, recaptació i inspecció dels tributs propis per al seu coneixement i als efectes de la confecció del padró fiscal corresponent. Nosaltres en el ple d'avui el que fem és donar compte del Reial Decret que el dia 30 de desembre va aprovar el Govern Central
i que en certa forma ens afecta prou en el sentit que en l'anterior ple, si no recordo mal, de novembre, es va aprovar amb unanimitat de tots els grups polítics de l'Ajuntament d'Albaida una rebaixa del tipus impositiu de l'IBI, de la contribució en aquest cas, que estava al 0,90 i va rebaixar al 0,83, perquè consideràvem que evidentment la revisió catastral que es va produir en el seu moment estava afectant i de quina manera a tots els veïns i veïnes d'Albaida el pagament de la contribució, i ja sabem que cada any va pagant-se un poc més. El tema és que nosaltres acordàvem aquesta mesura, però un mes després pràcticament el govern central va decidir que aquesta mesura no tindria efectes en àrees en el tema de la financiació municipal, que es va considerar oportú, però ens trobem en aquest cas que aquesta mesura que vam acordar per unanimitat de tots els grups polítics quedarà sense efecte. Per tant, es tornarà a aplicar el tipus impositiu del 0,90. És a dir, que el que venia pagant-se de contribució durant aquest any 2011 es pagarà el 2012. Però sí que és veritat que en aquest cas, a banda d'això, el que es farà és agarrar la mitjana, perquè per part del catastre es farà una mitjana del valor catastral d'Albaida, i tots aquells immobles, béns immobles, siguin d'ús residencial o industrial o qualsevol altre tipus d'ús, el que es considerarà és que sobrepassen tots aquests immobles que sobrepassen aquest valor, s'aplicarà el tipus impositiu del 0,936, és a dir, hi haurà un increment del 4% per a aquests immobles. Tots aquells immobles que no superen la mitjana que pugui realitzar el catastre, en aquest cas no s'aplicarà el 4% corresponent. Evidentment, l'Ajuntament d'Albaida no podem dir res al respecte perquè és una mesura que ens ve imposar per part del govern central i tenim que acatar-la, no podem en aquest cas manifestar-les en contra. Per tant, avui el que fem és donar compte d'aquesta mesura per a que el poble d'Albaida sigui conscient que evidentment nosaltres en novembre en el acord plenari vam aprovar rebaixar la contribució, el tipus impositiu, que evidentment la gent d'Albaida almenys que no pagarà tant a referir la contribució, però un mes després, en aquest cas, el govern central ens ha imposat, de certa forma, que es pagui, en aquest cas, el que es pagava, inclús més, perquè, evidentment, s'aplicarà el que estem comentant, el 4%, a aquells immobles que tinguin un valor de contribució, en aquest cas, superior. Punt 6è, despatx extraordinari. En el punt del despatx extraordinari, en aquest ple, el que farem és incloure donar compte de l'auditoria econòmica o de l'informe econòmic financer que s'ha realitzat a l'Ajuntament d'Albaida. Per tant, en primer lloc, el que passarem en aquest cas és posar la urgència de la inclusió en aquest punt, en el despatx extraordinari, de la inclusió d'aquest punt. Per tant, vots a favor de la inclusió. Una vegada acceptada la inclusió i el tractament, el que passem és a donar compte del decret d'alcaldia i de l'informe econòmic financer i també l'informe d'intervenció pel qual es dona aprovació a l'informe sobre la situació econòmica o financera de l'Ajuntament d'Albaida a 31 de desembre del 2010 i el 30 de juny del 2011, elaborat per la societat Fabra Casas, Auditors Consultors, Societat Limitada. En aquest punt ens agradaria comentar que avui el que fem és donar compte i el proper dia 10 de febrer a les 8 de la vesprada s'exposarà per a tot el públic d'Albaida, per a tota la població, per part en aquest cas de l'equip de govern, el contingut tant de l'informe econòmic financer de l'Ajuntament d'Albaida com també de l'informe financer de la societat pública Gestiona,
Entonces, en aquest acte, que esteu convidats tota la població d'Albaida, en aquest acte, a les 8 de la vesprada, el dia 10 de febrer, divendres 10 de febrer, es donarà exposició per part de l'Ajuntament d'Albaida i del seu equip de govern de tot el que ha sigut l'auditoria per a que la població sigui coneixedora dels resultats de l'auditoria i també de la situació econòmica en què estava l'Ajuntament d'Albaida. En el cine o 10. Part de control des obres de govern. Setè, donar compte dels decrets d'alcaldia des del 18 de novembre de 2011 fins al 20 de gener de 2012. Teniu alguna cosa a comentar? No? I per últim, pregs i preguntes. Nosaltres volíem fer una sèrie de preguntes en base a la informació que tenim respecte a les llistes d'entrada dels decrets d'alcaldia. Una d'elles, una pregunta és un poc destinada al regidor de Turisme, ja que hem vist que pareixia que la intenció s'ha pres la decisió d'eliminar la marca Q de qualitat en l'oficina de turisme d'Albaida. Volem saber per què s'ha pres aquesta decisió, quin és el motiu que efectiva aquesta Q de qualitat, i paral·lelament també comentar que hem vist l'existència d'un conveni entre la consellera de Turisme i l'alcaldia, també per a poc, ja que Albaida està declarat com a municipi d'interès turístic, financiar també un poc l'ajuda de la conselleria sobre els 40.000 euros a Perigore, o 47, per ajudar un poc al manteniment o sufragar la política turística d'Albaida, en el sentit dels gastos que respecte a l'oficina de turisme i tots els serveis turístics que no ens quadrava molt eliminar la Q i sin embargo continuar con el hospital turístico econòmica o per quina és la qüestió. I serà una pregunta. La segona pregunta era, hem vist també que hi ha un estudi fet per l'IEVA sobre la proposta sobre l'escut i bandera d'Albaida. Algo fet, ja tenim la informació al respecte, però s'està preparant i si no és un cost per l'Ajuntament. També volíem preguntar-li, en aquest cas a l'alcaldia, hem vist també un conveni en ADIF, que és una proposta de conveni, no sé exactament quins són els termes, perquè per el que jo he anat llegint, la sensació que ADIF vol aportar o que se qualifiquen urbanísticament les parcel·les, que és una de l'illa, a canvi no sé si una entrega d'una part de l'estació, llegir una part dels terrenys de l'estació, per quals el moll aquell que hi ha a la part darrere on estaven antigament ossos i canines que n'hi havia els pocs que no moguen i aquest conveni. I per últim, l'última pregunta va dirigida a la regidora d'Educació. Hem fet un registre demanant-li un poc si ens podia informar en quina situació es troba el col·legi La Immaculada en l'edifici Passarel·la. Hi ha intenció per part de l'Ajuntament d'utilitzar aquest edifici per a altres fins. De l'escrit està la pregunta de quins són els fins que l'Ajuntament vol destinar a aquestes actuals ubicacions del Col·legi Immaculada i per què no s'ha decidit o si s'ha decidit que la Col·legi Immaculada abandoni aquestes instal·lacions. Són les preguntes que volem formular. Com a regidor de turisme, el conteste als punts que han dirigit a mi. En el tema de la Q de qualitat de l'oficina de turisme ha sigut una decisió dins del pla de sanejament que estem duent a terme en l'Ajuntament. Aquesta Q de qualitat estava efectivament adjudicada a l'oficina de turisme d'Albaida i es van pagar uns diners i es van passar una sèrie de requeriments i d'auditories per aconseguir-la. Després, aquesta Q de qualitat té uns manteniments i unes despeses anuals que consisteixen en una sèrie d'auditories que es fan en l'oficina i també un curs que es fa al personal de l'oficina de turisme i va ser una decisió meva de prescindir d'aquesta Q de qualitat. Va ser una decisió que és
conforme t'ha dit, que és reduir despeses, encara que sigui que tota pedra fa paret, doncs mira, 500 euros més a l'IVA que pujava aquesta matrícula anual. També per què? Perquè jo mateix vaig preguntar a compte això de la Q de qualitat ens ha ajudat a tenir una sèrie de procediments a l'hora d'atendre l'oficina, però actualment la Q de qualitat està portant més turisme al Baida? I si la pregunta que em feia, doncs creiem que no. Creiem que per tindre una Q posada en una taula i en aquests moments no crec que vinguin més turistes al poble. Doncs prescindim i respecte a totes les ajudes que tinguem de part de conselleria i que siguin aprovades o que puguem aconseguir, en el seu moment informarem al poble i a tot l'Ajuntament. En tot cas, els convenis, evidentment, s'estudien i si evidentment interessen en dues parts, si no interessen, evidentment tot el que sigui aportar diners a la formació del Baida, jo entenc que tots els que estem així considerarem que serà bo. Per tant, això. Respecte a l'estudi i la bandera del Baida, els tècnics municipals, en aquest cas, estan estudiant el tema, tenen l'expedient d'ahir, i sí que és veritat que, si no recordo mal, el 2008 es va requerir per part de l'anterior corporació municipal que es feia l'estudi corresponent per part de l'IEVA, i l'IEVA el que ha fet és entregar-nos es va parlar i tal, i l'IEVA en aquest cas ha considerat oportú que s'aportara i ja està. Jo recordo que es va adquirir, perquè si no l'IEVA no ens ho haurà aportat. L'IEVA no entenc que és una institució oficial i que per tant el que ha fet és davant d'això, si l'IEVA vol... Sí que es va requerir i per això l'han presentat. Es va requerir i per això l'han presentat. Nosaltres no ho sabíem que s'havia requerit i efectivament ara estan els estudis damunt de la taula. Després... El conveni ha dit, també és veritat que estan els tècnics municipals, en aquest cas estudiant-lo, perquè sí que hi ha hagut reunions al respecte, però com bé sabeu hi ha un futurible projecte del que és el ferrocarril, el polígon industrial del ferrocarril, i estem en aquest cas en converses amb Adif per veure això, de quina forma podem solucionar el tema aquest, perquè com bé sabeu l'únic conveni que ja ha firmat Adif en aquests moments és el referit a el que és l'estació, és a dir, l'edifici de l'estació on s'expedixen els bitllets per al que és el tren. El que és el moll en aquest cas no queda inclòs del conveni i és voluntat de l'equip de govern en aquest cas parlar sobre tant l'edifici com el moll en aquest cas. També és veritat que l'estat en el que es troba tant un com l'altre edifici no és el més adequat i per tant això, tenim que parlar amb Adif de quina forma podem compensar-se entre ells i nosaltres, però que al final aquests edificis que hi ha ahí que queden de la millor forma possible perquè tant la població del Baida com en aquest cas les associacions que ja hi ha allí ubicades puguen utilitzar-les de la millor forma possible. Bé, Robert, des de l'equip de govern hem mantingut diferents reunions en Juanjo i en alguns representants del Consell Escolar de l'Escola de la Immaculada i sí que es va transmetre la voluntat de traslladar-los, però no desallotjar-los conforme em poses en el registre d'entrar. I la motivació és perquè tenim pensat fer utilitzar aquestes instal·lacions a un espai cultural i lúdic, perquè en el Baida no en disposem de cap. Vaig a per davant que som conscients de la llavor que la Immaculada presta en el panorama educatiu local i que el que volem és regular la situació d'ells. Recorde que vau ser vosaltres que en 15 dies vau fer el canvi. Saps? Vull dir, tampoc és cap cosa, ni volem fer empreses ni res, i sempre dialogant en ells en un consens per les dues parts. El que passa que s'ha armat molt de revolt, no sé per què. Entonces nosaltres sí que no estem disposats a admetre preguntes ni històries malintencionades que sols busquen desprestigiar-nos a nosaltres com a equip de govern. Perquè la voluntat i el bon fer ho han presentat tant a Juanjo i als pares que van estar presents i això ho saben. I res, nosaltres
tots nosaltres, anirem informant-nos de cada passa que tenim en la negociació. Això estareu sabedors, però ja no vosaltres, sinó tots els que estan així. No hi ha més a dir, és que estem en negociacions, no ens han cap res, ni han dit res, però desallotjar-los i que no anem. És que desallotjar és una cosa i traslladar una altra, i tu ho saps. No, és una paraula però amb diferent significat. És una paraula amb diferent significat. Per a que tot el poble d'Albaida, i en aquest cas els usuaris, els pares i mares, els xiquets i xiquetes que van al Col·legi La Immaculada estiguen tranquils. Des de l'equip de govern d'esta alcaldia volem traslladar-los la màxima tranquil·litat possible. Per què? Perquè evidentment així el que hem fet en aquest cas és traslladar una proposta davant d'una obra que ells consideren que s'ha de fer, és necessària perquè s'ha de realitzar en aquest cas per adequar-se al que marca la normativa. A partir d'ahir el que hem fet és iniciar les converses oportunes tant amb el rector de la parròquia com a titular de la parròquia, en aquest cas del col·legi, com amb la directora del col·legi també, i en aquest cas també han participat l'AMPA del col·legi, l'Associació de Mares i Pares dels Alumnes. A partir d'ahir hem mantingut una sèrie de converses a veure de quina forma podem fer això de la millor forma possible i de la forma menys traumàtica. És a dir, al cap i a la fi, al sí el que es busca és l'interès, sobretot el de Marc i molt bé, l'interès dels xiquets i les xiquetes. Poden estar tranquils els pares i les mares que els xiquets i les xiquetes estaran i tindran la docència, en aquest cas, tindran garantida la docència, sigui en un puesto o sigui en l'altre. Per això poden estar completament tranquils els pares i les mares que això serà així. Evidentment, nosaltres el que estem en els moments és en converses en la parròquia a termes d'arribar a un acord en el sentit que és veritat que tant el col·legi, en aquest cas, les antigues escoles velles, Passarel·la, com l'anterior col·legi La Immaculada, és a dir, el situat en el carrer Pòsic, tot això és titularitat municipal. Tot això és titularitat municipal. Doncs, evidentment, a partir d'ahir l'Ajuntament el que vol és arribar a un acord amb el Col·legi La Immaculada de forma tal que ells isquen beneficiats i l'Ajuntament d'Albaida, en aquest cas, també isca beneficiat. Perquè al cap i a la fi, així està, per una part, la parròquia d'Albaida, però també està l'Ajuntament d'Albaida, que entenc jo que defensa els interessos dels ciutadans i ciutadanes d'Albaida. Per tant, en aquest sentit, jo crec que la gent d'Albaida pot estar completament tranquil·la, que evidentment, si s'arrepleguen firmes, es tindran en compte i tal, però el que demanem, sobretot, és que es deixen treballar, remarquem així, que es deixen treballar, la situació és complicada, però que segur que arribarem a bon terme en tots els sentits i necessitat que el Partit Popular estigui tranquil, que per part de l'equip de govern estan fent les gestions oportunes perquè no es veig afectada tant la docència d'aquests xiquets i que els mares i pares dels xiquets estiguen tranquils en aquest aspecte. Sí, jo el que volia comentar és que si bé la paraula desalojo pot ser forta, però no parla de trasllat, el trasllat de les actuals instal·lacions del Col·legi Immaculada a la seva antiga ubicació va significar traslladar el col·legi a un lloc que no complís la normativa actual del col·legi antic, que tenim un zona de repòsit, i que per a complir-la i poder arribar a un concert en la Conselleria d'Educació necessita una inversió molt important, que en aquests moments el col·legi no pot afrontar. El mantindre's en la ubicació actual és una qüestió que és un acord que es va establir en l'anterior corporació, sempre entenem que no anava a ser per a tota la vida, sinó que es aconseguirà, no pot ser, fins que es podrà fer les noves instal·lacions del projecte que teníem social en aquella zona. Simplement, d'esta manera, mantinguent-se uns anys en l'actual ubicació de Passarel·la, en una inversió que la parròquia titular del col·legi, que el Col·legi Immaculada sí pot fer, que és ficar uns ascensors per poder accedir, doncs ja podríem complir una ajuda per a poder tindre el concert de la Conselleria i així continuar la seva tasca docent fins ara. I el dia que això estarà clar, per anar als temps, perquè entenem que en aquests moments no va poder-se commetre la construcció del projecte social que hi havia a la Font de la Vila, però en el futur sí, doncs quan això ja estarà
acabat, se'ls traslladarien i continuaria i seguiria en titularitat municipal el col·legi actual d'aplicació de passarel·les a escoles. La nostra preocupació és això, ja traslladar-los en 15 dies, que entenem que l'Ajuntament no va anar per ahir, sinó que serà necessari, però entenem que si el col·legi es trasllada a l'anterior ubicació no va poder acometre les obres necessàries per adequar aquest col·legi, que és molt vell als requisits educatius que ara requereixen per obtindre el concert. Per tant, nosaltres la nostra proposta i la nostra inquietud que s'ha generat, nosaltres més, les mares i pares també com a ciutadans, és que no és el moment de traslladar-los, ja que s'ha fet una inversió prou important perquè pogueren estar allí, i això sempre es quedarà en titularitat municipal, tot el que s'ha fet se quedarà per l'Ajuntament, que és el titular de l'edifici del sol, que s'espera en uns anys, que s'arribarà a un conveni en el Col·legi de la Immaculada perquè pogueren estar en una concessió administrativa de 15 anys, i quan això s'acabarà que tornarà a la ubicació anterior. O bé, si el col·legi nou es fa allà, quan estigui fet, la setmana antes que s'establirà el conveni que s'extinguirà. Suposo, entenem que l'Ajuntament ha de demanar també unes compensacions per l'ús de les instal·lacions, però també possibles per part del col·legi assumir. L'Ajuntament ha de mantenir els col·legis. El col·legi que no tingui el seu edifici, fa prou de l'Ajuntament, seguir-lo per ells. Nosaltres crec que s'hauria de parlar millor, que s'ho pensar millor, perquè és una entitat de llarga tradició en el baile, no volem després perjudicar el que ha de traslladar-se a l'antiga ubicació, on el qual, ja dic, no reunís les condicions, no poden acometre les obres i seria pràcticament que el col·legi estaria amenaçat de desaparèixer perquè no podria fer front a l'abord que també fa que no sols és una labor educativa, que podem estar més a favor o no, sinó que també fa una labor social, ja que allí la major part de la gent no paga pràcticament res. Atenen a famílies molt necessitades també i cada pare i mare pot decidir lliurement on vol portar els seus fills, si els vol portar així, que és un pare de sol·licitat, si els vol portar a l'escola municipal, la gent en el seu servei i que les instal·lacions, si bé no estan del tot encara adequades, sí que estan adequats i es va fer un esforç per part de tots, sols per part de l'equip de governadors, per part de tots, per a que això es poguera fer en subvencions, ajudes, i que aquest col·legi tinguera la normalització que abans no tenia. No tenia l'autorització pertinent fins que no van tindre que fer una sèrie d'obres necessàries per a que poguera tindre l'autorització que va fer el seu dia, aprofitant també les ajudes que ens van donar per part del govern central. Per tant, la nostra proposta, la nostra pregunta d'inquietud és que no es trasladen aquests ara del col·legi de la Immaculada de l'antiga ubicació, perquè significaria un problema greu de possible desaparició del col·legi. Ho acaba de dir, estem negociant, però això no vol dir que al final se'n tinguin que anar. S'estudiarà tot, es veurà què és el millor, si s'arriba a una negociació es traslladaran i si no es quedaran on està, es farà la concessió conforme toca, s'establirà el cànon pertinent i no n'hi ha més. Vull dir, és que és així, no? Robert, jo parlo ara com a portaveu del meu grup de CIF i vull que per a resoldre el problema o fer una composició de lloc, el primer que n'hi ha que fer, al meu entendre, és simplificar. En aquest cas, la qüestió és tenir que anar al principi d'aquest assumpte el trasllat a la passarel·la que el va fer el grup del PP, perquè ahir teníem intenció de fer un megaprojecte que després s'ha vingut a terra perquè era un gegant en peus de fang. S'han creat ahir, jo recordo que en l'etapa aquesta en què es van traslladar reclamava un ús per al col·legi de la passarel·la, per exemple reclamava fer ahir una biblioteca. En tot moment el PP va dir que això era impossible, que no reunia les condicions, que la passarel·la això estava quasi caiguent pràcticament, i de cop a repent resulta que no, que estava bé i se'n van allí i en una mínima inversió es pot utilitzar. Molt bé. Bé, a partir d'ahir es trasllada perquè sou incapaços de dur a terme un projecte, es queden allí, aquestes persones, sense tindre disculpa, això és cert, però no hem de perdre vista tampoc que el Col·legi de la Immaculada és un col·legi privat. Amb tota la tradició que tingui així en Albaida, que nosaltres respectem,
i a més s'apoyarem sempre que puguem, però en l'actual situació també és veritat que estan comesos greuges comparatius a l'Escoleta de la Vila durant aquesta etapa, que no ha gaudit de les inversions perquè no han tingut diners. En aquests moments va fer una inversió mitjana, però que comptarà amb les ajudes de la Generalitat, però serà una fer. En aquest cas, l'Escola de la Vila, si no ho dic mal entès, depèn de l'Arquebisbat. La Immaculada. Depèn de l'Arquebisbat. Dir-nos que en aquest moment que té que assumir l'Ajuntament una despesa o fer front, una despesa no, o fer... Sí, la despesa sí. En aquest moment està afrontant la despesa, està cobrant els gastos de gat i tot això. És 4.000 i pico euros a l'any, el que estem gastant allí. De llum, este mes de llum. Això és negociable, però en cap moment no ho reclamat. Això no té per què assumir. Nosaltres recolzarem l'escoleta de l'Immaculada, l'escola Immaculada, però no han de ser tampoc els primos. No han de ser els primos. Nosaltres s'han reunit, el senyor Rector s'han reunit també en l'àmbit de l'escola, s'han dit que s'ajudarem en tots els projectes, el projecte estem fent de l'AES, o s'han ajudat, i s'han ajudat i sempre ficarem tot, però creiem que la situació s'ha de normalitzar i que les escoles de Lleida de Passarel·la requereixen un altre ús. Simplement això. Jo, després del que s'ha dit així, em penso que el que ha de fer és, primer, tranquil·litzar la població, segon, no ser alarmistes i no generar alarma, generar alarma quan corren escrits que a més no s'ajusten en absolut a la realitat. Per tant, jo també demano a la ciutadania, quan presento un escrit, que s'assabente del que posa l'escrit perquè no s'ajusta a la realitat, i després agrair la suggerència que fa el Partit Popular, que nosaltres que estem negociant, en aquest cas, en la direcció i en la parròquia, agrair la suggerència que fan per a tenir en compte, però insistir en que la negociació no està tancada, ni molt menys, i per tant també vull pensar que, a més del que s'ha dit, que es tracta d'un col·legi privat concertat, de que tant el lloc que ocupen ara com l'ocupaven anteriorment és públic, de que no han pagat mai, i sobretot tenint en compte que la situació d'aquest Ajuntament és molt greu, i com que és molt greu, s'hauran de prendre mesures les que calguen, i per tant, aquest col·legi, que nosaltres no tenim cap interès en que desaparega, sinó tot el contrari, s'haurà de negociar, molt ben negociat, per a que els interessos del col·legi continuen sent en la mesura de les possibilitats que ha de ser, però també aquest Ajuntament que en definitiva és de tots els ciutadans d'aquest poble. Per tant, paciència, prudència i deixeu-ho ser. I en aquest cas, per part de l'alcalde, ja que has comentat el tema del projecte que hi havia en el seu moment, el tema de la Font de la Vila, perquè sàpigues, el projecte de la Font de la Vila es distribuïa en dues fases, la primera fase i la segona fase. La primera fase li ha deixat a gestionar un deute de 1.777.266 euros. Senyors i senyores, 1.777.266 euros. I és el que acabem de manifestar fa un moment, les vivendes que ja podeu comprar, el que pugui comprar-les, que les compre, per favor, ho demanem, perquè així no puguem, en aquest cas, pagar els 1.777.266 euros i puguem amortitzar la inversió que s'ha fet en la primera fase de la Font de la Vila i llavors així podem, en aquest cas, realitzar la segona fase de la Font de la Vila. Jo crec que conforme està aquest Ajuntament, ni gestiona ni l'Ajuntament d'Albaida està en disposició ni ara ni en molts anys de realitzar la segona fase de la Font de la Vila. Perquè com bé entendrà, la situació econòmica d'aquest Ajuntament, li recordo els números de gestionar 4.559.796 euros en 51 cèntims, això és el que deu gestionar, 4.559.796 euros, i el que deu l'Ajuntament, 12.254.615 euros en 59 cèntims, 16.800.000 euros més o menys,
com bé comprendran, serà difícil que l'Ajuntament d'Albaida ho gestiona, que està en concurs, pràcticament en concurs de creditors. Som la primera empresa, en aquest cas, de la pública, que no és concessionària de serveis, que entra en un concurs de creditors en el País Valencià, i la segona en tota Espanya, després de Marbella i Julià Muñoz. Després de Marbella i Julià Muñoz, Albaida té el desmèrit, perquè és un desmèrit, en aquest cas, que tinga que entrar una empresa de concurs de creditors en aquestes circumstàncies, com bé comprendran, jo crec que Albaida en aquest moment no estem per a projectes faraònics, i el que estem és per a precisament, i com bé en aquest cas ha comentat el meu company que han dit, anar retallant sí o sí. Mateix avui jo li puc anunciar així, teníem la prevenció de riscos laborals i hem aconseguit retallar-ho en 2.700 euros. Ho hem tret la concessió, el contracte administratiu, i hem aconseguit estalviar-se 2.700 euros. Igual que així estem fent en moltes altres coses per precisament pagar tot el que es deu. Per tant, jo el que els agrairia en aquest cas, i li agrairia a la població d'Albaida que tranquil·litat, que estem parlant, que continuarem parlant en aquest cas tant en el rector de la parròquia com en l'AMPA o el col·legi, per a que es pugui solucionar tot, però sí, demanem al Partit Popular que en vegada de preguntar-nos per aquestes qüestions, que arribi el colze en aquests moments, que jo crec que fa falta. Així que gràcies i bona tarda.